Cal buscar una sortida i, si no n'hi ha, inventar-la. La nova formació professional incorpora en tots els cicles de grau mitjà i superior continguts relacionats amb el desenvolupament de competències d'esperit emprenedor. Per aquest motiu, l'onzena edició de la jornada a Terrassa, parlem de la formació professional, analitza l'emprenedoria com a opció per trobar feina per tots els joves que acaben els seus estudis. L'alcalde Jordi Ballar ha obert l'acte aquest matí al Vapor Universitari amb més d'un centenar d'assistents. I és evident que no serveixen moltes de les velles receptes i que anem d'inventar de noves, perquè aquest temps doncs, el que demana és creativitat, el que demana és innovació, el que demana és capacitat de risc i també, sobretot, doncs, rigor i exigència. La primera conferència a emprendre una sortida a la crisi ha anat a càrrec del soci director de la consultoria LTC, Joan Cortès. La paraula es va encunyar al segle XVIII a França durant l'Il·lustració. Emprenedor és aquella persona que innova en idees o en processos de negocis, i les quatre primeres característiques que comparteixen són, segons Cortès, que accepten el risc, assoleixen l'èxit entre els 40 i els 50 anys, generen el seu equip de treball i són compulsius. L'emprenedor és la persona que li dones una idea, pot ser seva, pot ser d'una altra, li dones una idea i la tira endavant, i deixa la pell per tirar-la endavant contra viento i marea. Amb aquest sentit de la il·lustració de no creure res que li diguin, no? Cortès també ha reflexionat sobre fins a quin punt el concepte és una moda o una necessitat. El programa de la jornada també inclou taules rodones i col·loquis per conèixer experiències i novetats. Prop de 200 enginyers, empresaris i investigadors de l'Estat participen des d'aquest dimecres en la 34a edició de les Jornades d'Automàtica. El campus de la UPC a Terrassa i la ciutat esdevenen capital de l'enginyeria en sistemes, robòtica i control automàtic. Les jornades, que s'allarguen fins al divendres, les organitza el Comitè Espanyol de l'Automàtica, que ha comptat amb el suport logístic tant de l'ETSEIAT com de l'Escola d'Enginyeria, les dues universitats que es repartiran el programa d'actes, que incorpora visites culturals i d'interès turístic a la ciutat de Terrassa. Ens situen com un dels pols científics més importants del nostre país i que, evidentment, doncs, encaixen perfectament doncs, amb aquesta distinció que tenim com a ciutat de la ciència i la innovació. És evident doncs, que el nostre progrés econòmic i industrial com a ciutat es basa doncs, en el coneixement, es basa en la innovació, es basa en la sostenibilitat, en la creativitat i, per tant, doncs, penso que són molt importants aquestes jornades precisament doncs, per aprofundir tots aquests temes i per situar-nos doncs, com a referent també a nivell de tot l'Estat. Serà molt important perquè parlarem de diferents temes d'automàtica, no només de 200, d'investigació, de temes de veure quins són els joves que destaquen ja en temes d'automàtica, en temes de robòtica, en temes de UAVs, que són avions voladors. I, per tant, això és molt important, fins i tot per les empreses, saber quins són els millors estudiants. I tot això ho podrem veure aquí. L'acte inaugural dona pas a un intens programa que inclou la celebració del primer concurs de robots voladors que se celebra a la UPC i d'un curs de robòtica humanoide de servei domèstic. Diverses empreses del sector realitzaran també cursos i demostracions sobre les darreres tendències en automàtica i enginyeria de sistemes. Les jornades homenatjaran els pioners de l'UPC Barcelona Tech de robòtica i automàtica de control. Entre les ponències previstes durant els tres dies de certamen, destaca la del prestigiós enginyer suís i gran especialista en automàtica de control, Manfred Morari. La seva xerrada servirà com a cloenda d'unes jornades que arriben a Terrassa per primer cop. Acte solemne al claustre de Sant Francesc aquest dimecres al vespre en l'acte institucional de commemoració del 4 de setembre quan les tropes borbòniques van entrar a Terrassa el 1713. El manifest llegit aquest any per la joventut esportiva a Terrassa ha fet un repàs a aquells fets, sobretot en record als 20 terrassencs que hi van morir. L'endemà al matí, l'espectacle a la localitat era desolador. Moltes cases havien estat saquejades, un centenar s'havien esfondrat, consumides per les flames, i una vintena de terrassencs jeien pels carrers de la vila, assassinats a mans dels assaltants. Aquest fou el preu que pagaren els terrassencs per defensar les seves institucions i les seves llibertats.
A l'acte hi han assistit els representants de tots els grups polítics de l'Ajuntament, encapçalats per l'alcalde de la ciutat, Jordi Ballart. També hi han anat regidors i personalitats del món associatiu, polític i cultural que han seguit un concert de música clàssica i romàntica. El tenor Jordi Murata i Rafael Bonavila a la guitarra romàntica han ofert una audició basada en autors catalans de l'època. Amb motiu dels 300 anys de l'assalt a la ciutat de l'exèrcit de Felip V en contra la causa austriacista, s'ha inaugurat al mateix claustre de Sant Francesc l'exposició 1713-2013, 300 anys del saqueig de Terrassa. La mostra es podrà veure fins al dia 10 sobre la guerra de successió i les seves conseqüències. L'Ajuntament ha editat un opuscle per difondre un major coneixement d'aquest episodi històric. Més de 3.500 persones, segons els Mossos, recorren els carrers de la ciutat en la marxa de torxes per recordar i retre homenatge a les persones que van morir en l'ofensiva borbònica d'ara fa 300 anys. Els manifestants, amb nombroses banderes, reivindicacions i símbols independentistes, a més d'unes 300 torxes, han sortit de la plaça Vella per recórrer la Font Vella, el passeig, els carrers Cardaire i Sant Pere i concentrar-se a la Torre del Palau. La marxa s'ha desenvolupat sense incidents i amb la participació d'entitats com el Ball del Serrallonga, que ha encetat l'acte, el Drac Peluc Esterot, que obria camí, o els bastoners de Sant Pere, que han animat el recorregut. En el manifest que s'ha llegit al final del trajecte, el president de la Fundació Torre del Palau ha recordat els fets històrics per als quals s'ha fet la marxa i ha animat els assistents a participar a la Via Catalana de l'11 de setembre. Volem mostrar al món la nostra ferma voluntat de ser un poble lliure i volem deixar clar a la nació espanyola que no ens deixarem enganyar ni ens deixarem espantar més. Si ho volen, tindrem amb ells les millors relacions de veïnatge, però en tot cas no pararem fins a esdevenir lliures i sobirans, fins a decidir per nosaltres sols. Aquesta és la setena vegada, la tercera que organitza la Comissió 4 de setembre d'Òmnium Cultural, que Terrassa recorda els que el 1713 van defensar l'aleshores Vila de Terrassa i van morir assassinats en la Guerra de Successió per defensar la causa austriacista. L'acte ha acabat amb el cant dels segadors i crits d'independència. D'altra banda, i coincidint amb el 4 de setembre, s'ha presentat a la ciutat la campanya d'abast nacional Independència per canviar-ho tot. Els seus organitzadors critiquen la proposta de la Via Catalana perquè diuen li manca perspectiva territorial, social i de gènere. Independència per canviar-ho tot convoca dues manifestacions pel 10 de setembre i el 19 d'octubre. Els seus impulsors han participat al final de la marxa de torxes amb el seu propi lema. Rino és la marca d'estics que han creat recentment tres jugadors d'hoquei terrassencs. Per fer-la realitat, han comptat amb l'assessorament del Servei de Creació d'Empreses de la Cambra. És un dels 95 negocis que ha promogut l'entitat en el primer semestre de 2013. L'empresa Rino, com a tal, es va constituir al gener, tot i que ja feia uns dos anys que comercialitzava els seus productes a fires. La Cambra els va ajudar a fer realitat la seva idea de negoci. El que vam fer nosaltres és que una mica primer ens ho prenien com un hobby per mirar a veure si podria tirar endavant, i va ser una vegada que vam dir ara ens hi volem posar seriosament, que vam decidir anar a la Cambra, i ells ens van ajudar una mica a fer-ho tot molt més organitzat i una mica assentant més les bases perquè fos un negoci factible. I crec que una mica és amb això amb el que ens van ajudar, no? Nosaltres tenim una mica la idea i ens van ajudar a assentar el cap i dir, a partir d'ara ho tirem endavant seriosament, fem els números que calen i ho fem tot com s'ha de fer. Rino dissenya els estics i una empresa del Pakistan els fabrica. Actualment tenen 11 models al mercat. Es tracta d'uns estics de qualitat, però més barats que d'altres marques. Bueno, la nostra filosofia sempre ha sigut d'un estic de qualitat i a un preu baix, perquè el hockey sempre s'ha marcat sobretot la venda d'estics per tenir uns preus una mica desorbitats. Són els preus que marca el mercat, però nosaltres, si vam començar això, també va ser perquè trobàvem que els preus que marcava el mercat eren massa cars, i per això vam començar primer a demanar uns estics per nosaltres, i després vam veure que eren bons, que els podíem vendre, i vam decidir oferir al mercat el que vam trobar nosaltres, que són uns estics de qualitat i a un preu baix. Rino distribueix els pals a través de l'establiment del carrer Galileu Flic,
que té un 70% del mercat de la venda d'estics a Espanya i també ben aviat a través d'internet. La patronal terrassenca SECOT ha posat en marxa aquest mes de setembre l'oficina d'orientació i assessorament en estrangeria. Fins a finals d'any, l'oficina oferirà el servei tant de forma individual com grupal a 40 persones immigrades en la recerca de feina. També prestarà l'assessorament legal a empreses en matèria d'estrangeria i de gestió de la diversitat. De fet, la trajectòria de la SECOT en l'àmbit de la immigració es va iniciar l'any 2000 amb l'arribada de població extracomunitària. La patronal va ser pionera en les estratègies d'acollida de nouvinguts, de gestió i en processos de selecció de personal en els països d'origen, com ara Bulgària, Romania o Colòmbia, entre d'altres. Ara, amb aquest nou projecte, fins a 40 usuaris es beneficiaran dels serveis de borsa de treball i d'orientació laboral. Aquell immigrant que vingui interessat en el projecte serà atès, però aleshores es crearà aquelles persones més interessades en trobar un lloc de feina i més implicades en el seu procés d'inserció. Aquell que no limiti especialment l'àrea on vol treballar o el lloc de feina que vol accedir, qui tingui més ganes de trobar feina i veiem més implicat serà el seleccionat. Del Clos ha afegit que amb aquest projecte s'avança en el compromís de la SECOT vers les polítiques migratòries en general i d'atenció a les persones d'origen immigrant en recerca d'un lloc de treball en particular. Les colles castelleres podran lluir l'estiu de l'any vinent els primers prototips d'un protector cervical, producte totalment innovador per tal d'evitar lesions medulars. A hores d'ara encara es desconeix, però, de quin tipus de material estarà fet aquest protector. L'empresa terrassenca Laïtat, juntament amb la de Mataró OSM, hi estan treballant des de fa 3 anys arran de les inquietuds de la coordinadora de colles castelleres. Inquietuds que ara han pujat de to després de la lesió medular que va patir aquest agost un membre de la pinya dels castellers de la Vila de Gràcia. Magí Galindo, mànager de la Divisió de Disseny i Desenvolupament Industrial de Laïtat, ens ha explicat que en els propers dies es tindrà el projecte virtual d'aquest protector cervical. Quan es tingui, es treballarà en la seva confecció i amb els possibles materials i tecnologia que es podrà utilitzar. De moment, però, hi ha diverses possibilitats. Un element rigiditzador, que rigiditza en funció doncs, d'un impuls. Un element material que és plàstic i que es converteix en rígid en funció d'unes condicions. O bé treballar amb opcions de tipus rigidització per extracció d'aire. Això és una de les coses que no s'ha parlat i no han sortit als medis, però és una altra aproximació. Hi ha moltes aproximacions i buscarem quina és la millor o quines combinacions d'entre elles ens donen una solució. La coordinadora de Colles Castelleres de Catalunya va signar fa uns 3 mesos un conveni amb Laïtat per desenvolupar el protector en qüestió que aniria al coll de la camisa de la gent de la pinya. Segona jornada de la 5a edició del Festival de Circ de Terrassa. La plaça de l'Assemblea de Catalunya ha plegat aquest dimecres un nombrós públic que ha gaudit de les 3 actuacions que s'han fet. Es tracta d'una proposta que confirma la nostra ciutat com a capdavantera en la promoció i difusió d'aquest art. En aquesta nova jornada també s'han inclòs d'entrada a la tarda tallers de tastets de circ amb els quals els participants han pogut aprendre diferents tècniques, com ara el cable d'equilibris, els diàbolos, els plats xinesos, el trapeci i les teles. També s'ha pogut veure la companyia Saltoca amb compàs i l'actuació d'Asier Garnacho. La seva comicitat ha agradat grans i petits. Li ha seguit la companyia Albadulaki amb l'espectacle Tres Encaja, que combina circ contemporani, música i dansa. Ja a la nit, la companyia Los Dos Play i els seus 4 components han omplert la plaça amb una barreja d'acrobàcia, malabars i equilibris. Aquest dijous s'acaba el Festival de Circ a l'Aire Lliure per donar pas als únics espectacles de pagament. Són els programats al Centre Cultural entre el 14 i el 29 de setembre.